Amb la independència, què passa amb la corrupció? Tercera part. En els vídeos anteriors vam tractar dos dels factors que afavoreixen la corrupció a l'estat espanyol. La politització de les administracions públiques i el sistema electoral. En aquest tercer apuntarem diversos temes que també hi influeixen. Mitjans de comunicació. Aparentment hi ha molta pluralitat perquè hi ha moltes capçaleres diferents. Però a la pràctica no en tenim, ja que dins les opinions acostumen a ser totes del mateix color. Molts mitjans depenen en excés del poder polític i econòmic, fet que provoca que una bona part estiguin polititzats. Això pot fer que una notícia sobre corrupció no tingui credibilitat si la publica un mitjà que no és de la nostra òrbita. Pensem que forma part de la lluita partidista. Per actuar millor de quart poder els falta independència. Com ho hem de fer perquè l'aconsegueixin? Transparència. Encara hi ha molta informació dels organismes públics que, val qui la contradicció, no és pública. Tenir un accés fàcil a aquesta informació ens ha de permetre a persones, associacions, empreses, mitjans i partits polítics participar activament en les decisions i seguir millor l'acció dels càrrecs electes i l'administració pública. Per altra banda, hi ha àmbits on l'accés a la informació potser ha d'estar limitat per qüestions de seguretat o privacitat. On ha de començar i acabar la transparència? Justícia. La separació entre els poders legislatiu, el Congrés i el Senat, l'executiu, el govern i el judicial és essencial per a la democràcia i a l'estat espanyol no és completa. Els membres del Tribunal Constitucional s'escullen entre el Congrés, el Senat, el govern i el Consell General del Poder Judicial. Aquest, com el seu nom indica, és el màxim òrgan de decisió del Poder Judicial. Però els seus membres s'escullen entre el Congrés i el Senat. No hem d'oblidar, tampoc, que el govern pot concedir indults, que la policia judicial depèn del Ministeri de l'Interior i que la quantitat de jutges la decideix el Ministeri de Justícia. La independència del poder judicial, doncs, és relativa. I això afecta la persecució de la corrupció. Quina fórmula fem servir per solucionar-ho? Finançament dels partits. No tenen recursos i per això alguns es financien il·legalment? O tenen pocs controls? S'han de mantenir amb fons públics o amb donacions privades? Quants diners públics han de rebre? I les donacions han de tenir límit? Mentre Catalunya ha format part de l'estat espanyol, no ens hem salvat de la xacra de la corrupció. Amb la independència tenim l'oportunitat i el deure de fer net del tot per fer un país nou. Un país millor. Penja les teves idees per aconseguir-ho a thecatalanproject.org. Entra i participa.